El projecte de les girafes. Estar amb els amics. M'agrada el nou lema que és Empieza por ti. Jugar amb els amics. Les Olimpiades. A mi el que més m'ha agradat aquest any ha sigut fer i practicar els balls del lema perquè estàvem tots junts al pati. Quan vaig veure el vídeo em va encantar. I a mi el que més m'ha agradat ha sigut fer el projecte de la meva història perquè hi he après molt. A mi el que més m'ha agradat era tot perquè hem après molt. El que més m'ha agradat d'aquest curs és estar amb els meus amics i aprendre de les meves professores. El que més m'ha agradat ha sigut el canal olímpic. A mi també m'ha agradat molt el canal olímpic. Va ser una experiència inolvidable perquè va ser molt divertit, vam passar amb els amics i tot això. A mi també el canal olímpic és molt divertit perquè hi ha els inflables i pots anar en caiac i és molt divertit perquè estàs amb els amics. El que més m'ha agradat ha sigut el canal olímpic perquè m'ho vaig passar molt bé. A mi el que més m'ha agradat ha sigut totes les excursions que hem fet. A mi el que més m'ha agradat d'aquest curs ha sigut la sortida del Delta del Llobregat perquè ha sigut molt xula i he sigut a prop de la natura. El que més m'ha agradat d'aquest any ha sigut el Carnaval perquè ens vam disfressar d'Alícia en el País de les Meravelles i va ser molt guai. El moment que m'ha agradat més aquest curs ha sigut les Olimpiades, perquè ens hem juntat tota primària i hem fet coses esportives. Les Olimpiades perquè tots ens animem entre tots. Sí, també perquè se'ns quedarà amb el cor i tot aquest any ha sigut molt divertit. I ha sigut un record únic perquè han sigut les meves últimes. El que m'ha agradat més d'aquest curs és que he conegut nous companys que ens han acompanyat durant tot l'any. M'ha agradat molt al principi de curs perquè ens hem conegut tots, però també m'ha agradat molt després que per primera vegada a sisè hem pogut veure el laboratori de ciències de l'escola. Lo que més m'ha agradat fue els projectes de medi. El que més m'ha agradat d'aquest curs ha sigut estar amb els meus amics, passar temps amb ells, jugar a futbol amb ells, anar de colònies, d'excursions. El que més m'ha agradat d'aquest curs és passar el temps amb els meus amics, a les colònies. El que més m'ha agradat d'aquest curs és quan vam estar 2 hores debatint sobre l'origen de la vida a física i química. El dia que més m'ha agradat del curs és el dia de la família perquè és molt divertit. El que més m'ha agradat d'aquest curs ha sigut l'excursió al Cosmo Caixa perquè vam veure molts animals. El que més em va agradar va ser l'escape room en anglès. El que més m'ha agradat d'aquest curs han sigut les colònies i les diverses excursions que hem fet. També m'ha agradat molt els projectes que hem fet, ja que penso que és una manera molt millor d'aprendre i estudiar. El que em porto a casa d'aquesta escola, sense dubtes, són les noves experiències. Una de les meves experiències preferides d'aquest any va ser l'obra de teatre, perquè tenim moments molt autèntics, molt reals i molt divertits. I també una altra experiència que m'ha agradat molt van ser les colònies, perquè hem tingut l'oportunitat de connectar millor amb els professors i també amb els nostres companys. Doncs el que jo diria que m'ha agradat més d'aquest curs seria guanyar el torneig de Santa Rafaela i també anar a les colònies de Cantàbria perquè vaig poder conèixer els meus companys. A mi el que m'ha agradat més d'aquest curs és el vincle que hi ha entre els professors i els alumnes perquè t'ajuden en tot moment i no deixen que et rendeixis i gràcies a les classes de valors hem après com a tractar millor a la gent i veure els problemes que hi poden haver si no ho fem. Jo crec que el que més m'agrada és el torneig de Santa Rafaela perquè crec que és un moment en què deixem al costat les diferències d'edat i passem una bona estona veient esports i jugant-los. Sí, jo estic d'acord, a mi m'encanta l'esport i crec que és un bon moment per fomentar el moviment i la cohesió entre totes les classes de l'escola i sobretot els nens petits. Per mi els meus moments del col·le sempre han sigut les colònies, perquè estem tots junts, tots els companys, els amics, els profes també. Anem a molts llocs i sempre han sigut moments molt bonics.
Per mi, a més de les colònies, em sembla que els moments més divertits són quan ens juntem tota l'escola com a Carnaval i Santa Rafaela, perquè ens veiem tots les cares i és molt divertit. Bueno, jo crec que un consell que els donaria als més petits és que disfrutin del moment, del col·le, dels amics i els profes, perquè després tot això s'acaba i que aprofitin ara, perquè són moments molt bonics. Jo també recomano que disfrutin molt dels projectes i activitats que organitza l'escola, perquè al final són els moments que es recorden. Cosas no funcionan, cuando pienses que ese amigo está mal, si el examen no salió como esperabas, si han manchado monte, playa o mar, solo tú puedes